sigut un procés difícil però molt complaent i entranyable al mateix temps, perquè ambdós, tant Maria com jo, som persones lligades a la vida i la figura d'Isabel, que és materials del seu arxiu personal, com màquines d'escriure, ulleres, les seues fitxes de lectura, i també els llibres que va escriure al llarg de la seva trajectòria literària, que estan exposats, i per tant, diguem-ne que l'exposició té aquesta doble vessant, per una banda la pictòrica i per l'altra banda la de l'arxiu personal de l'autora. Artistes, autors molt coneguts, com són Tàpies, el Chagall, el Picasso, Miró, així com artistes de l'Empordà, empordanesos o que estaven instal·lats en l'Empordà, i en general artistes catalans de les avantguardes del segle XX i XXI, com són del 10 al 100, que estan Tàpies, Brossa, Terrats, també del grup Sílex, que estan Eduard Arroyo, que està Pijoan, Hernández Pijoan, per tant, està molt completa. Jo crec que Isabel el que ha posat a l'abast de tota la ciutadania d'Alcoi amb aquesta donació és, en primer lloc, una part del seu llegat i del seu patrimoni que ens permet apropar-nos a l'autora. Ens permet conèixer els seus gustos pictòrics, ens permet conèixer la seva trajectòria com a escriptora, com a periodista, i ens permet endinsar-nos, sobretot amb la part de l'arxiu fotogràfic que es mostra en l'exposició, en aquesta part més personal, perquè coneixent la part personal de l'autora podem conèixer-la a ella com a creadora. És una mica un xoc perquè hi ha com una mica d'estranyesa de dir, ostres, què fa tot això aquí i també n'ha exposat, però també una gran alegria de dir, això és el que jo volia i és el que ella volia. No que es quedés tancat a casa. De què serveix tenir-ho això tancat a casa? Que estigui obert, que la gent ho pugui veure. Això és el que ella volia i el que la família després vam voler, i per això vam donar tot això perquè es coneguessin els seus objectes, els seus quadres, els seus llibres. O sigui que ara ella estaria feliç de la vida de saber que tot això està aquí al Alcoi. De ben joveneta va voler marxar d'Alcoi, va voler viure la seva vida. I després només pensava en Alcoi, en tornar al Alcoi, en venir al Alcoi, i sempre tenia Alcoi al cor. I el dia que l'he vista més feliç de tota la seva vida va ser el dia que li van donar el títol de filla predilecta d'Alcoi. La generositat d'Isabel i de la família és abrumadora, és impressionant, i jo crec que és una de les formes que tenim de donar-li les gràcies, el recordar-la i el fer aquest viatge per conèixer a una persona que ja forma part de l'imaginari col·lectiu alcoià, perquè Alcoi, quan parla d'una dona, parla de Júlia, i Júlia som totes les dones alcoianes.